El Recircula Challenge és un repte que proposa a estudiants universitaris per afrontar un problema no acadèmic. I aleshores és una oportunitat perquè tenen la possibilitat d'implementar tot allò que han anat estudiant durant el grau i aplicar-ho en aquest àmbit, però també perquè tenen la possibilitat de treballar amb empreses que també hi estan diguem-ne, molt implicades en aquest món. El que em va motivar a apuntar-me va ser els meus amics que estudien aquí a la EVE i em van explicar que hi havia aquest concurs sobre economia circular on es podia participar qualsevol estudiant de qualsevol universitat. Y lo que me motivó a impulsar este proyecto es mi hobby. Mi hobby son los materiales y por eso me he metido en este reto. Es el tema de la economía circular, reciclaje, cómo se puede recuperar. L'objectiu és treballar com es treballaran els problemes reals en el món real. Teníem com l'oportunitat de treballar amb un equip i buscar una solució a tots aquests residus que generem i que són un problema realment. Jo penso això que el principal benefici és el fet de conèixer gent que t'aportarà coneixement, també ganes de treballar i també l'experiència de treballar amb persones noves. Treballem tots junts, ens posem les piles, ens repartim la feina. Básicamente hemos creado una ilusión y es como que vamos a llevarla a cabo. Todas esas horas que estamos dedicando atrás vale la pena para entregar algo. No sabemos qué pasará, pero esa ilusión la tenemos.